La Guàrdia Civil ha informat que la identificació del cos que es va trobar ahir a Cala de Sant Vicent es farà demà mitjançant una autòpsia. Segons Salvament Marítim, podria tractar-se de l'home de 41 anys desaparegut dimarts passat durant la borrasca Glòria. Mentrestant, un helicòpter de la Guàrdia Civil ha aterrat avui migdia al port d'Eivissa des de Madrid per incorporar-se a la recerca de les persones desaparegudes després de la tempesta. Recordem que fins a la confirmació de la identitat del cos trobat, continua desaparegut un altre jove de 25 anys i nacionalitat britànica que va desaparèixer a Portinatge.